Bé, bona nit. M'agradaria cantar-vos una cançó... una cançó de cures. M'agradaria dedicar-la a la gent de Versaleta, a tota la gent que està fent l'àudio i el vídeo, a tots els que esteu així, en aquestes butaques en les quals s'autodestruís el cul al cap d'una estona. Per tant, també, en favor de les cures, us diré que seré molt breu, val? Però sobretot també a la gent que ha parlat. Vosaltres sabeu el que significa tot aquest camí que hem fet per arribar fins aquí i el que costa estar en el zoològic i tot això. Així que cuideu-vos, per favor, cuideu-vos molt. Aquesta és una cançó que parla de la soledat, però de la soledat com una eina necessària. M'explique, és un poema de Vicent Andrés Estelles que parla de que tots tenim un xicotet jardí on només entrem nosaltres i hem d'entrar una miqueta cada dia per a cuidar-nos, perquè quan estem ben cuidats és l'única manera en què podem cuidar els altres. És també la soledat dels que no estan, dels presos polítics, però de tots els presos polítics. Jo sempre, des del meu punt de vista, també me'n recordo el primer pres polític de Felipe González, que va ser el cantautor Suso Bahamonde, per una cançó que deia que vayan pro carallo os ladros da nosa terra. No? El primer. Ara parlem dels rapers i dels dibuixants i tenim molta altra persecució política des de sempre i des de la seva esta santa transició i constitució, i etc. És una cançó que parla de la soledat com una eina feroçment solidària, així que aprofiteu aquests dos minuts que crec que dura la cançó per a entrar en aquest jardí vostre particular, perquè també us queda a tots, no només el que hem parlat, un camí ple de dificultats. Soledat. Preserve molt la meua soledat, com un gran vel acaricia i tente. Ningú no sap el que a ella li diré, ningú no sap que a ella li dé. Un sentiment feroçment solidari amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Un vast amor per la mort i la vida, un vast amor per la mort i la vida. Cosa total, universal, principi, defense molt la meua soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí o el meu convenciment. El meu convenciment. Si el deixa un jorn, em moriré aleshores. El deixaré arribat el moment. Per la més gran soledat i reduca, per la més gran soledat. Cosa total, universal, principi. Cosa total, universal. Vers
especialment un agraïment també al company del SAT, eh? No sé què teniu, no sé què tingueu com parleu, que puja una cosa per aquí dins, eh? Segurament és la part de l'àvia de Córdoba, l'àvia Carmen, eh? La meva àvia de Córdoba. I ara m'agradaria cantar-vos una cançó en castellà. A mi m'agrada cantar en castellà quan jo vull, no quan m'obliguen, no? I ara tinc ganes de cantar aquesta cançó. I és una cançó que parla d'un país a 10.000 quilòmetres d'ací, d'una història de fa 40 anys, però que lamentablement escolte la cançó i continuï pensant contínuament en els nostres carrers perduts quotidianament, en les petites victòries que acaben truncant-se, però sempre amb l'esperança de que un dia nosaltres tornarem a caminar per aquestes avingudes amples que la Unitat Popular de tot el món va deixar esteses per a nosaltres. Yo pisaré las calles nuevamente. Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Yo vendré del desierto calcinante y saldré de los bosques y los lagos y evocaré en un cerro de Santiago a mis hermanos que murieron antes. Y unido al que hizo mucho y poco, al que quiere la patria liberada, dispararé las primeras balas, más temprano que tarde, sin reposo. Retornarán los libros, las canciones que quemaron las manos asesinas. Renacerá mi pueblo de su ruina y pagarán su culpa los traidores. Un niño jugará en una alameda y cantará con sus amigos nuevos, y ese canto será un canto del suelo a una vida cegada en la moneda. Yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Decía ya una cançó d'un cantautor del País Basc, el Miquel Laboa. Una cançó que parla d'un ocell, i com estimem l'ocell, la llibertat que té l'ocell, i de vegades el volem tancat en una caixa, en una gàbia, i en una gàbia no pot estar, no? Algun dia que vivim tenim un país petit, bueno, jo crec que tenim un país tan gran que no cap dins d'una gàbia. Xori a xori. Egoak erbaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alden gingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alden gingo. Baina zen gehiago txoria izango, baina horrela zen gehiago txoria izango.
ni txoria nuen maite. Eta ni txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ezuen alden gingo. Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ezuen alden gingo. Baina honela ezen gehiago txoria izango. Baina honela ezen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite. Nik txoria nuen maite. I acabem amb una cançó d'un altre cantautor. Ja veus que per explicar certes coses no sempre són útils les pròpies cançons. Hi ha moltes altres cançons que han contat unes quantes coses. Aquesta és una cançó del nostre estimat i desaparegut recentment Daniel Viglietti, un mestre per a mi com a cantant i per a tots nosaltres com a persona i com a treballador. És una cançó que parla de trencar els fils d'aram, no? Els fils d'aram que ens han muntat fins i tot internament dins del nostre país, que l'esquartera de sud a nord. Així que per nosaltres, per este xicoteta Amèrica Llatina, que són els països catalans, però també per tots els pobles del món, una cançó per aquest camí que hem d'obrir amb la unitat popular per a desalambrar totes les fronteres possibles, les personals, les territorials i les mentals, a desalambrar. Jo pregunto als qui m'escolten si no ho han pensat potser, i aquesta terra és ben nostra i no de qui en tinga més. Jo pregunte si en la terra no has pensat això pot ser, que si aquestes mans són nostres, és nostre el que hi puguem fer. A desalambrar, obrim els tancats, que la terra és nostra, és teua i d'aquell, Pere i Maria de Joan i Josep. Si molesti amb el que cante algú que no vulga oir, t'assegure que és un neci, pues creu a no del país. Pere i Maria de Joan i Josep. A desalambrar, obrim els tancats, que la terra és nostra, és teua i d'aquell, Pere i Maria de Joan i Josep.